La gallineta dic que prou, ja no vull pondre cap més ou a fer punyetes, aquest sou que fa tants anys que m'esclavitza. I si em venen ganes de fer, em faré venir un restrenyiment, no tindrà cap més ou calent el que de mi se n'aprofita. La gallina ha dit que no, visca la revolució. que van fer front a les conseqüències dels atemptats, responent amb una gran professionalitat davant la gran adversitat i dificultat del moment. Mai podrem agrair prou la gran tasca que van dur a terme tantes i tantes persones. Sortim per denunciar la hipocresia dels líders i representants polítics del govern espanyol i de la monarquia, els que amb les seves polítiques promouen guerres i alimenten conflictes armats mitjançant la venda i el comerç d'armes arreu del món. Exigim la responsabilitat. Volem saber la veritat. Qui i per què? Denunciem la guerra bruta dels serveis policials, concretant-ho encara més amb el CNI, les seves xarxes de clavegueram més vergonyós. Denunciem la utilització i manipulació de persones per realitzar actes contra la natura i contra la societat lliure i plural que es acull. Exigim el reconeixement oficial i les sancions corresponents pels agents policials i estaments oficials que amb la seva negligència van permetre els lamentables actes. Repudiem la repressió indiscriminada policial vers els fets i així mateix demanem la restitució pública i social dels comandaments de la nostra policia que amb la seva actitud van resoldre-ho tot en tan poc temps. També denunciem l'aprofitament que per part de l'Estat s'ha intentat fer sobre els fets, així mateix com la seva contínua intromissió i falta de col·laboració amb els Mossos per part dels altres cossos policials estatals presents a Catalunya. Exigim responsabilitats a tots els mitjans de comunicació, afins al règim que s'han aprofitat del tema, escampant rumors i falses proves per menysprear el nostre estament policial, comandaments i organigrama del govern. Volem saber la veritat. Exigim la veritat. Fora caretes. Fora les forces d'ocupació. Visca la República!